Bona nit. A l'informatiu d'avui parlarem sobre l'Alzheimer i parlarem també dels cuidadors que s'ocupen de les persones que pateixen aquesta malaltia. Ahir es va celebrar el Dia Mundial de la Lluita contra l'Alzheimer, que afecta més de 80.000 persones a Catalunya. També coneixerem una mica més de l'espectacle solidari Refusats, que obrirà la nova temporada al CQK. L'actor Josep Julien va visitar els nostres estudis per explicar-nos en què consisteix el projecte. I també parlarem del conte del Berro que la colla de Diables de Cardedeu vol tirar endavant a través d'un sistema de finançament per micromecenatge. Tot això i molt més al Cardedeu d'informatiu d'avui. Comencem. Bona nit. Ahir es va celebrar el Dia Mundial de l'Alzheimer declarat per la OMS. Aquesta malaltia degenerativa afecta directament a la memòria i requereix una atenció personalitzada per part dels seus cuidadors, que generalment són els familiars amb els que es conviu. Associacions com la de familiars de malalts d'Alzheimer ofereixen, a més, un recolzament a totes aquelles persones que se'n fan càrrec. La mare d'en Jordi Maurella pateix Alzheimer des de fa més de 10 anys. Ell i el seu pare són els cuidadors que se'n fan càrrec i procuren pel seu benestar. La malaltia d'Alzheimer és una malaltia neurodegenerativa, irreversible i que cursa amb demència. La causa d'aquesta malaltia no es coneix, però sabem que ataca el cervell i produeix un greu deteriorament de les funcions cognitiva, conductual i funcional que els converteix en persones dependents. El que més es comença a notar és l'oblit. És a dir, ja no recorda les coses, o a vegades ja no li surten alguna paraula, són coses bastant bàsiques que comencen a aparèixer. No? Llavors, això és el bàsic, no? Que ja no comencen a recordar-se coses que abans eren rutines, sempre anava aquí a tal hora, i ara, ai, on anem? Ai, ara què haig d'anar a comprar? O, per exemple, no? Així, amb aquestes coses ja, i això és com un començament, i després a mica van apareixent altres símptomes potenciant-se aquests més bàsics, no? La malaltia requereix una atenció especialitzada i cuidadors de forma constant, que en la majoria de casos són els familiars amb els que es conviu. Per aquest motiu també és important trobar espais on aquests cuidadors no professionals puguin compartir dubtes i tenir un acompanyament emocional que els permeti fer front a la situació. Bueno, es treballa una mica a nivell emocional de com es viu doncs, aquesta pèrdua, en certa manera, que a vegades doncs, es tracta de fer un treball constructiu i mirar aquella persona, doncs, aprendre a mirar-la doncs, amb uns altres ulls. A causa de l'envelliment de la població, la malaltia d'Alzheimer ha augmentat aquests últims anys i actualment es contempla que hi ha 80.000 persones afectades per aquesta malaltia a Catalunya. Cada vegada són més els estrangers que es decideixen a aprendre la nostra llengua per tal d'integrar-se a la societat. Avui coneixerem el cas del Javier Rodríguez, un dels alumnes dels cursos de català que s'organitzen des de l'Oficina del Català de Cardedeu. Les inscripcions per als cursos encara estaran obertes fins demà i es poden realitzar a Vilapaquita. En Javier és del Perú i ja porta 8 anys vivint a Catalunya. Fa 3 anys va decidir que volia aprendre català per integrar-se millor al nostre país. És per això que es va apuntar als cursos de català que es fan a Vilapaquita i ara ja té un bon nivell per comunicar-se. És per millorar la feina, per integrar-me una miqueta a aquest país petit. Ara entenc totes les paraules, doncs jo puc comunicar-me a la gent ara, que abans jo no podia. Sí, va bé, em va ajudar molt a inscriure-me a aquest centre d'estudis. Com en Javier, cada vegada són més les persones que venen d'altres països a viure a Catalunya i troben necessari aprendre la nostra llengua, a més del castellà. Va adreçat tant a persones no catalanoparlants com a persones
catalanoparlants, perquè fem cursos de nivells des de bàsics fins al nivell C de suficiència, no? I per tant fem cursos els nivells bàsics i elementals van fonamentalment adreçats a persones que no parlen, que han vingut aquí a Catalunya i que el que volen és aprendre la nostra llengua. A Vilapaquita ja han començat les inscripcions i fins al 23 de setembre estan obertes per qui es vulgui apuntar. A més dels cursos, també s'organitzen sortides per practicar la llengua i existeix el programa de parelles lingüístiques per ajudar a expressar-se als qui encara estan aprenent. La falta de pluges dels darrers mesos ha situat els ramaders catalans en una situació molt complicada. Degut a la sequera, s'ha patit una greu falta de farratges que les fa insuficients per abastir tota la ramaderia. La situació crítica ha portat els sindicats de ramaders a demanar ajudes a les administracions. La greu sequera que viu Catalunya aquest estiu està afectant de manera important la ramaderia catalana. La manca de pastures i farratge ha obligat a molts pagesos a transportar cisternes per abeurar els ramats. La sequera també ha provocat restricció en zones de regadiu. A més del sobrecost econòmic que comporta la compra complementària d'aliments pel ramat, cal tenir en compte les pèrdues de producció ocasionades per la debilitat en què es troben els animals. A la granja Can Roger de Cardedeu, productors agroecològics, també els ha afectat la sequera. Formem part d'una comunitat d'aiguarregants, que és la comunitat d'aiguarregants de Vallfornès, on reguem dos municipis, i estem en una zona on ha plogut una mica menys que encara que la resta de zones, i tenim l'embassament pràcticament buit. Tenim restriccions d'aigua, no podem regar les hectàrees que necessitem per alimentar el bestiar. L'agricultura agroecològica té una dificultat afegida en els casos de sequera, ja que el farratge ha de ser autoproduït. Ho fa més difícil perquè hi ha un límit de farratge ecològic. Bàsicament, hi ha el que et pots produir tu mateix. I nosaltres, com que ens hem de produir el que necessitem i el poder regar poc, doncs, clar, en tindrem una mica menys que els altres anys. I no pots dir, com en producció convencional, quan et falta alfals, palla, farratge, doncs hi ha gent que es dedica a portar-te'l o de Lleida o de Girona o de per aquí al voltant, de diversos llocs. Nosaltres no, ens hem d'espavilar amb el que podem produir nosaltres. La situació actual ha posat en alerta a molts pagesos ramaders, motiu pel qual des d'alguns sindicats de pagesos s'han exigit mesures tant al Departament com al Ministeri d'Agricultura per tal de poder compensar el sector davant les greus afectacions de la sequera. La Tavella del Viver del Bell Lloc continua treballant en un projecte social i ocupacional basat en la producció de productes ecològics. A dia d'avui, la Tavella dona feina a 14 persones, 11 de les quals pateixen una discapacitat intel·lectual o un trastorn mental sever. El passat dissabte, la Tavella va fer una jornada de portes obertes on tots els cardedeuencs van poder veure la finca i van conèixer les activitats que s'hi realitzen. La Tavella del Viver de Belllloc està treballant en un nou projecte. Es tracta d'un parc d'activitats agroecològiques que ha obert les seves portes en una jornada repleta d'activitats pensades per tota la família. El Parc d'Activitats Agroecològiques és un projecte dels més nous i és un projecte que engloba diferents serveis molt enfocats al públic en el sentit de visites guiades, jornades d'empresa, fem sessió d'espais, fem activitats de responsabilitat social corporativa amb entitats doncs, que volen col·laborar amb nosaltres. El Parc Agroecològic és un dels projectes en què treballen per la integració sociolaboral de persones amb discapacitat intel·lectual, una tasca que aquest estiu ha estat reconeguda amb el Premi Solidari de l'11 per la Iniciativa Empresarial Inclusiva. Nosaltres som un centre especial de treball, entre altres coses, no? Llavors, un percentatge molt alt de la nostra plantilla són persones amb certificat de discapacitat. Nosaltres ens agrada dir amb moltes i diferents capacitats i aquest premi doncs, és un reconeixement doncs, a aquesta inclusió, no? Aquesta inclusió laboral, a la vegada que també social. Els cardedeuencs han pogut visitar la finca en una nova jornada de portes obertes, on des de fa 9 anys a Tavella treballa per la producció i distribució de productes d'agricultura ecològica. Gràcies.
Aquesta setmana el lector Josep Julien ha visitat els estudis de Ràdio Televisió de Cardedeu per explicar-nos què és això dels refusats, l'espectacle solidari amb el que el Centre Cultural obrirà una nova temporada. Des de Baix Montseny acull s'ha aconseguit aglutinar una cinquantena d'artistes que participaran de manera solidària en aquest espectacle inèdit. La totalitat de la taquilla recaptada serà destinada a associacions d'ajuda als refugiats com Stop Mare Mortum o Open Arms. El Centre Cultural de Cardedeu aquest any estrenarà temporada amb un espectacle solidari i inèdit. Des de Baix Montseny acull ja fa mesos que es treballa pels refusats, un espectacle multidisciplinar on intervendran de manera solidària desenes d'artistes. Refusats té un doble objectiu, ja que d'una banda pretén generar consciència sobre el drama dels refugiats, però d'una altra servirà per fer una recaptació econòmica que donarà la totalitat de la taquilla a diferents ONGs que treballen en els camps de refugiats. L'actor Josep Julien és un dels artistes que participarà a l'espectacle i que a dues setmanes vista està ultimant detalls amb la direcció. És evident que la gent, sobretot de l'extracció social més humil, és la que està posant el coll perquè aquestes coses passin i donant l'esquena al cinisme de part de les institucions i de part de qui realment s'hauria d'estar retratant al respecte. En aquest cas, Baix Montseny acull ha aconseguit unir d'alguna manera una quantitat molt notable de gent que està disposada doncs, a invertir una petita part del seu temps, que és molt poc, diguéssim, però que és tot el que en aquest cas podem oferir per quallar aquest espectacle, que jo crec que acabarà sent un gran espectacle. L'espectacle comptarà també amb la participació del grup vocal Increixendo, amb una vintena d'actors i actrius com Pau Poc, Ana i Covaceta o Xavier Ripoll. També participaran ballarines de reconeixement internacional com Roser López o Sònia Sánchez. Un projecte comú que ha mobilitzat al voltant d'una cinquantena d'artistes a participar. Un espectacle multidisciplinar on tothom, tant artistes com espectadors, posaran el seu granet de sorra. El Berro és la bèstia del foc, símbol de la colla de diables de Cardedeu. Aquest personatge va néixer ja fa 20 anys amb una llegenda que explica els motius pels que el Berro va fer pactes amb els diables. Des de ja fa alguns anys, els cardedeuencs podem gaudir d'aquesta llegenda al dia de la festa del foc, però ara, a més, la podrem tenir a casa amb un conte il·lustrat. El Berro de Cardedeu, la bèstia de foc, símbol de la colla de diables cardedeuenca, tindrà conte propi. O això almenys és el que vol aconseguir l'associació mitjançant un sistema de micromecenatge a través de la pàgina web Verkami. La llegenda del Berro va néixer ja fa 20 anys de la mà de Cisco Llombard, fundador de la Colla de Diables. La història narra el vincle de la bèstia amb els diables i ja és tot una tradició la nit de Sant Pere quan el Berro reapareix per celebrar la festa del foc i explica la seva pròpia història. Ara la Colla de Diables s'ha proposat convertir la llegenda en conte, gràcies a les il·lustracions de Pilar Ors i la maquetació d'Agustí Ors, tots dos membres de la colla. Bé, l'objectiu és aconseguir la compra del llibre abans de fer-lo. És com que la gent ens ajudi a pagar el llibre per avançat, perquè així nosaltres podem fer aquest esforç de fer la primera tirada, que és la que costa, i després ja tenir el camí planer, no? La llegenda, doncs, és un àlbum il·lustrat que li hem volgut donar doncs, una qualitat, no? Per tant, serà un llibre que tindrà tapa dura, són il·lustracions de doble pàgina, tot color. I els textos també hem cregut que havia d'arribar a totes les edats, no? I per tant és una llegenda que té textos a tres nivells, no? Des dels primers lectors que poden mirar els dibuixos i acompanyar aquell d'allò amb una petita frase en el seu nivell, amb aquell paràgraf que potser dona més informació de la llegenda i el text original tal com escriu la primera vegada, no? És un repte perquè quan il·lustres una llegenda, no? Les llegendes tenen aquestes coses que tenen aquest imaginari més popular, que a vegades pot semblar que és una mica més dur pels infants, però jo crec que a les il·lustracions ho acompanyen, algunes són més suaus que d'altres, però no és un conte que fa por, ni molt menys. És l'àlbum il·lustrat del Berro. No? Té aquest punt de por o de misteri, no? que comporta els diables i que quan els veuen, no? Als nens els encanta, no?, a veure el Berro transformat o els diables traient foc. És aquella doble de... Sí, però no, aquesta por, però m'agrada, no? El conte del Berro veurà la llum el proper mes de desembre, llest per les festes de Nadal. D'aquesta manera es consolida una autèntica llegenda cardedeuenca, que a hores d'ara ja és tot un patrimoni cultural de la població.
Dissabte passat es va celebrar la segona edició del Vivim la Plaça, una jornada plena d'activitats familiars dedicada a recuperar la vida social de les places. Durant tot el matí, grans i petits van poder gaudir de les activitats que s'hi feien. Van poder tocar instruments, fer diferents tallers o escoltar narracions que expliquen la història de la nostra vila. Des de tocar instruments com la trompeta, el xilòfon i la guitarra, fins a fer un circuit d'equilibri construït amb cadires i fustes passant per les màscares i les pintures. Tot això i més és el que van fer dissabte al matí els més petits a la plaça Sant Joan de Cardedeu, una nova edició del Vivim la Plaça que recull activitats i espectacles per gaudir en família. He portat a la meva filla Ona aquí a la plaça perquè fan activitats molt maques, diferents, que fomenten la imaginació dels nens i és el segon any que venim i sempre s'ho passa molt bé. He tocat el violí i he fet acrobàcies. Doncs mira, hem vingut perquè sabíem que feien els 10 anys del Gat Cornell i també que feien moltes activitats avui a la plaça i hem vingut a passar el matí amb en Marcel. Després de les activitats, Maria Rosa Huguet, veïna de Cardedeu, va explicar petites històries de la plaça Sant Joan, com que van apareixent a poc entre els carrers del Forn i de Baix i que es va haver d'enderrocar una torre perquè estigués la plaça. Acabades les històries, es va deixar lliure la plaça pel cercavila de la Cuca, que va voltar pels carrers de Baix i Vilaseca, finalitzant a la plaça de l'Ajuntament. Després de l'acomiadament de la Cuca, van aparèixer uns ballarins molt peculiars, que van fer una performance anomenada Històries viscudes, passades i presents, sorpreses de la vida. Amb aquest espectacle es va acabar el Vivim la Plaça. I de la plaça Sant Joan ens anem al CQK, on també dissabte l'escola de Valls de Saló Josep i Carme celebrava la seva gran nit de gala. Des de Televisió de Cardedeu vam tenir l'oportunitat de parlar amb l'Esteve i la Carme, la parella més veterana d'aquest grup de ball. Amb la seva història vam poder conèixer una miqueta més sobre les competicions dels Valls de Saló i aquestes grans nits de gala que ja fa 20 anys que es celebren. El dia que jo no em posi nerviós, deixaré de ballar. Perquè vol dir que tant me fa i no hi tinc il·lusió. Si no hi tinc il·lusió, per què vas a fer-ho, no? L'Esteve fa més de 40 anys que balla i juntament amb la Carme, la seva dona, són la parella més veterana de l'escola. Porten des dels inicis ballant amb ells i celebrant amb aquesta 20 anys de gran nit de gala. He ballat sempre a les festes majors i ens ha agradat molt ballar sempre. El que passa que amb en Josep i la Carme, que ens coneixia, i ell ens va dir que feien la primera exhibició i ho vam anar a veure i bueno, ens va agradar molt perquè el ball ens agradava. I bueno, vam decidir apuntar-nos d'això fa 20 anys. Ostres, pues, igual fa 5 o 6 anys. En aquests 20 anys la parella ha ballat moltes modalitats, des del típic xa-xa-xa fins al sofisticat vals. Però qui va començar amb aquesta afició? Que sempre m'agradava més a mi que amb ella. Sí. El que passa que amb ella s'hi ha anat introduint. Sí. El ball a mi sempre m'ha agradat molt i ella no tant. Ella era més... Quan érem novis això era més de cine i de... I de sortir. I de sortir i tal. I jo el ball em llamava més, però bueno. Sí. Però a mica li vaig anar introduint. La Carme i l'Esteve no es dediquen al ball professionalment, però es prenen el hobby com si fos el seu treball i amb més de 40 anys dedicats encara no han perdut la il·lusió d'anar a ballar. Hem estat molts anys anant a concursos, a competicions, i la veritat és que això també et dona una mica de vidilla, perquè vas a ensejar, vas a treballar, i com que tens que sortir i veus la gent molt preparada i gent jove i molt guapa, doncs tu també, clar, o vas a competir o no hi vas, no? I llavors pues, t'ajuda a tirar endavant i a apretar i a fer més. I Josep, què puc fer? I ensenya'm això o ensenya'm allò, no? Un cop vestits i amb els nervis transformats en un somriure, la Carme i l'Esteve pugen a l'escenari per obrir la 20a gran nit de gala. I ara ens traslladem a Llinars del Vallès, ja que allà es va celebrar el passat cap de setmana la desena fira del món geganter. Durant tot el cap de setmana, centenars de persones van gaudir de cercaviles i tallers vinculats a aquesta tradició de gegants. Llinars es va convertir en la capital gegantera durant tot un cap de setmana que va mobilitzar més de 400 entitats d'arreu de Catalunya.
Anem als gegants de les Borges Blanques. Els seus noms després són... de Puigcerdà, Sallents o Pineda de Mar, Llinars ha estat l'escollit per rebre aquest cap de setmana la Fira del Munt Geganter d'enguany. La fira és un espai que ofereix un punt de trobada i d'intercanvi a totes aquelles persones interessades en la cultura gegantera. Per la colla és una gran il·lusió, un honor i un repte de superació. Sempre des que vam començar ara fa 5 anys, som una colla molt jove, hem intentat superar-nos i millorar dia rere dia. Però quan ens vam proposar allò de la fira no érem conscients de què era tant i realment ara és un gran orgull i estem molt contents i molt satisfets del que estem fent perquè Llinars és gegant. I és que Llinars és ja el deuè poble en acollir la Fira del Món Geganter. La idea va sorgir l'any 2007, on l'Agrupació de Colles Geganteres de Catalunya va proposar acostar a les colles l'activitat de tots els sectors implicats en el fet geganter i de crear un espai per geganters, però també per músics, constructors i artesans, entre d'altres. La Fira del Món Geganter ha estat un cap de setmana complet pel municipi, comptant amb una fira d'expositors, xerrades, tallers, concerts, un cercavila amb 25 colles geganteres i amb la presentació de noves figures de colles d'arreu de Catalunya. El Club de Natació de Cardedeu va tancar el mes de juliol amb una temporada impecable després d'obtenir diverses medalles en campionats a nivell estatal. Però mantenir dos equips en aquest tipus de competició requereix moltes hores d'entrenament i, per tant, de lloguer d'instal·lacions. La falta de recursos econòmics per cobrir aquest cost ha fet que no es puguin realitzar tantes hores d'entrenament i un dels dos equips de competició estatal s'hagi hagut de desfer. El passat mes de juliol, les alevines del Club de Sincronitzada de Cardedeu es proclamaven campiones d'Espanya de la seva categoria. El campionat d'Espanya, CISA, es va celebrar a Alacant i les cardedeuenques no sols van aconseguir l'or com a millor club d'Espanya, sinó que també van portar a casa medalla de plata en combo i medalla de bronze en la competició per equips. El club ha tancat una temporada impecable i és que ja al mes de juny l'equip d'escolars havia aconseguit dues medalles d'or als campionats de Catalunya i Interclubs. La mala notícia és que l'equip de Lavines no podrà revalidar aquest títol. El cost de lloguer de l'espai d'entrenament és molt elevat i el club ja no se'n pot fer càrrec. Realment la qüestió està simplement a nivell econòmic. Fins ara aquest any hem estat fent de tot per poder aconseguir els diners, però realment aquest any ja és inviable continuar mantenint aquest nivell. Perquè econòmicament el cost de l'aigua és molt elevat, les hores que necessiten tots els equips són moltíssimes i això és inviable de que tots els pares puguin suportar aquest cost i el club tampoc pot. El club ja va informar a final de la temporada sobre les dificultats per continuar amb els entrenaments si no rebien algun tipus d'ajuda extraordinària. Lògicament, sempre va a proves d'anar als que hi ha per sobre, sigui ajuntament, sigui el mateix lloc on entrenes, per poder intentar ajustar el cost al màxim possible, però a vegades és impossible d'aconseguir-ho. Això ha acabat ocasionant que l'equip de Lavines es desintegri i actualment la majoria d'aquestes nedadores ja formen part d'altres clubs. I fins aquí aquest primer Cardedeu informatiu de la tardor. Tornarem el dilluns amb més informació en directe. Bon cap de setmana.